Ja s'està tapant, S'ha d'aplaudir també? Ara sortiré en primer plano. Mira com corre. Sí, aquí tot. Mira com corre. I esperar el núvol i no veuràs dir això. Doncs mira això. Queda molt. Queden 2 segons. Ah, la part de dalt del sol. La part de baix del sol està Ara em van dir que... Jo crec que sí, Ha de passar ràpid. Tu, però quina merda de núvol? Què fa la forma de l'aire? L'has vist que s'ha aixecat així de cop? No, aquest